Vaig començar a fer el 2015, que vam tenir un problema amb l'Ajuntament, tot el tema de tots els veïns, que el que volia fer l'Ajuntament va fer un pla especial de les pedreres, a més es deia, que era per treure totes les cases que hi havia allà dalt perquè les considerava il·legals, tot i portar més de 50 anys algunes d'elles edificades i visquent-hi, per muntar-hi un parc natural. I està com molt oblidat, no? I també té aquest estigma del fet de ser un barri amb gitano. Clar, en principi era per un tema molt concret, que era un tema de denúncia que va sortir a la directa en el seu moment, tal, que eren 4 fotos, i d'allà m'hi vaig anar quedant. Anar intentant agafar contacte i una mica de confiança amb tot el tema dels veïns i veïnes. Que vulguis o no, va costar poder, jo què sé, si m'hi vaig estar un any, potser em va costar 9 mesos o 10, però tot aquest dia a dia, que no té res a veure amb el que tots tenim al cap. Si tu vens a veure l'exposició, treu tots els estereotips que pot tenir un barri de gitanos.